En aquest ben dit parlarem de l'anomenat lo neutre, que trobem en la parla col·loquial però que no és normatiu. L'anomenat lo neutre és el que es diu en frases com lo important és que ha reconegut la falta i no saps lo curt que se m'ha fet. Es tracta d'una interferència del castellà que no té una única forma vàlida per a tots els casos. Les solucions normatives es poden resumir en dues grans línies, segons el valor que tinga l'expressió. El primer valor és la generalització, és a dir, té un significat equivalent a la cosa o el fet o allò que és. Lo important és que ha reconegut la falta, equivale a la cosa important o el fet important és que ha reconegut la falta. En aquests casos, la solució normativa més habitual és l'article el. L'important és que ha reconegut la falta. Més exemples. M'agrada més el salat que no el dolç. Del bo ha triat el millor. Amb la guia descobrireu el més interessant de Roma. Una altra solució és usar el substantiu abstracte corresponent. Costa distingir la veritat i la falsedat de les afirmacions i no, costa distingir lo verdader i lo fals de lo afirmat. I en molts casos podem expressar-ho amb els demostratius neutres açò, això i allò. Això que dius no té cap ni peus. I no, lo que dius no té cap ni peus. Allò blanc d'allà dalt és el mas. I no, lo blanc d'allà dalt és el mas. Ara bé, aquestes expressions presenten un parell de restriccions. La primera és que quan reprenem en una frase tot el significat de l'anterior, no és correcte dir el què, com ara, l'han suspesa, el que l'ha afectada molt. Cal usar cosa que, fet que, la qual cosa o i això. L'han suspesa, cosa que l'ha afectada molt. L'han suspesa, la qual cosa l'ha afectada molt. L'han suspesa i això l'ha afectada molt. L'altra restricció és que només és correcte utilitzar allò més adjectiu o participi per a referents concrets, però no com a generalització. Així, podem dir allò blanc d'allà dalt és el mas, però no quan allò més adjectiu o participi indica una generalització, és a dir, tot allò que és. Per tant, no direm. Descriviu allò fonamental del liberalisme. Actuarem segons allò estipulat en el contracte. En aquests casos usarem allò que o el que amb un verb en forma personal. Descriviu el que és fonamental del liberalisme. Actuarem segons allò que s'estipula en el contracte. En un altre vídeo expliquem el segon valor del lo neutre, que és indicar intensitat com en no saps lo enveixós que és o faré un discurs lo més curt possible. Ben dit, cal evitar l'ús del lo amb valor de generalització i cal utilitzar expressions com la cosa, el fet, l'article el, els neutres això i allò o els substantius abstractes corresponents.